Només les competicions professionals o d'àmbit estatal es poden disputar aquests dies. El ripollès Aleix Garridó, jugador del Futbol Club Barcelona, és un dels jugadors que encara pot gaudir de la pràctica futbolística amb el juvenil B blaugrana. Té molt clar què n'espera d'aquesta temporada, que de moment és una mica diferent a les altres. Els objectius jo sempre dic que són els mateixos, que és anar a entrenar sempre amb la mateixa il·lusió, amb les mateixes ganes, i si ho fas això, el club que estem, que és el Barça, sempre aprendràs. I si aprens, seràs millor jugador, aprendràs com a persona, i mica en mica aniràs pujant els esglaons, que és el dia de demà, aviam si podem arribar al primer equip. L'ambient al grup de jugadors és bo i això significa que poden lluitar per tot després d'una pretemporada bastant positiva. Jo la resta de l'equip la veig molt motivada, molt bé. Tenim un grup molt maco i penso que tenim molt bons jugadors i que podem competir el que ens proposem. Doncs hem fet, no sé si 4 partits amistosos i tots guanyats menys un que el vam perdre l'últim, però vaig veure l'equip molt bé, molt motivat i molt bé jugant. Molt bones combinacions, molt bons partits, el caràcter era molt bo i amb això em quedo. Dels 5 partits de la primera jornada de la Lliga Nacional Juvenil al grup 7A, on s'hi troba el Barça, se'n van haver d'ajornar 2 el cap de setmana passat per la detecció de casos positius de coronavirus entre els equips.